Abans que res, bon dia a tothom. Moltes gràcies per la vostra presència a aquest acte. Colorins, tebeos, històries gràfiques, còmics. Ja sabem de què estem parlant. I per parlar del món dels còmics, tenim amb nosaltres un grup de persones que en formen part. En primer lloc, Toni Benaiges i Gallard, il·lustrador, dibuixant i professor de còmic, llicenciat en Belles Arts per la Universitat de Barcelona. Com a dibuixant ha treballat amb diverses editorials dedicades sobretot al públic infantil i juvenil i creador, entre d'altres, de Les extraordinàries aventures d'en Francesc Pujols i Narcís Monturiol i Les pedres de l'infern. Ha fet diverses exposicions de dibuix i pintura, a més de ser comissari d'una exposició sobre Rubén Pellejero. Fa classes de dibuix i conferències sobre còmic, a més d'haver organitzat diversos tallers sobre la temàtica. També s'ha dedicat al món del cinema com a programador de Filmets Badalona Film Festival i com a director del Creepshow Festival. En resum, autònom. Exacte. Un bon resum. Comptem també amb la presència de n'Oriol Estrada Rangil, divulgador de còmics i cultura japonesa, llicenciat en Psicologia i màster en Estudis d'Àsia Oriental. Ha coordinat el llibre Del tebeo al manga, Manga Made in Japan, on també hi ha participat com redactor. Autor del documental i el llibre Son Goku Mania, el Big Bang del manga, i acaba de publicar 501 mangas que leer en espanyol, amb Marc Bernabé. Actualment treballa com a assessor de continguts per al Manga Barcelona i coordina les activitats del Còmic Barcelona. Oriol, sigues benvingut. Bon dia, un altre autònom. En aquestes taules rodones, de vegades ens descuidem la figura de qui precisament va dirigit aquest art, que no és cap altre que el lector. Per tant, tenim entre nosaltres en Lluc Guitart Casablanques, aficionat als còmics des que els pares li varen regalar un Tintín, edició en català, i el van subscriure a la revista Cavall Fort i a l'Infantil 13 Vents. Gran amant del còmic franco-belga, però llegeix qualsevol cosa que li caigui a les mans. La seva passió augmentà quan va entrar a treballar a Norma Sabadell, i és col·laborador habitual de la web mecanoscrit.cat. Lluc, com anem? Anem bé. Hola. Parco en palabras. I per la figura probablement més patidora i representant a l'apartat editorial, tenim l'Olga Resina i Pelfort, llicenciada en Biologia, cursa estudis de dibuix a l'Escola Josso de Barcelona i és tècnica esportiva de muntanya. Des del 2014 crea el segell editorial Oozo Còmics amb el Sergio Pérez, especialitzat en còmics i contacòmics. Il·lustradora dels títols més coneguts, Made in Prades, En Dac no em fa por i la col·lecció del Supercatalà, còmic d'humor crític, que segueix l'estricta actualitat amb ironia i humor. Aquesta ja consta de 4 volums, el darrer en format manga. En el 2018 s'inicia en l'edició de llicències japoneses, mangas. Oozo Còmics es caracteritza per fer una doble edició en castellà i català i actualment l'editorial està especialitzada en l'autor Go Nagai, el creador de Mazinger Z. Olga, sigues benvinguda. Moltes gràcies. Molt bon dia a tots i a totes. A tothom. I mirant de moderar aquesta taula, servidor de vosaltres, en Ramon Reig i Pons, membre de la Junta de la Societat Catalana de Ciència Ficció i Fantasia. Molt bé, com que és el primer cop que parlem del còmic fantàstic català en una CatCon, hem cregut escaient fer una breu introducció històrica, per passar tot seguit a la taula rodona centrant-nos més en els moments actuals i futurs. Definirem com còmic fantàstic català aquell que és elaborat per autors catalans o elaborat a Catalunya per autors arrelats al territori. I comença amb en Patufet, el 1904. Per les seves pàgines hi trobem els dibuixos d'en Cornet, Llaveries, Junceda, Opisso, així com la part literària d'en Blasi o Folchi Torres, fins i tot. Els arguments fantàstics serien més aviat contes moralitzants o faules, i en Patufet desapareixeria acabada la Guerra d'Espanya, tot i que faria una breu aparició a finals dels anys 60. Millor sort tingué el popular tebeo, nascut el 1917, degut a utilitzar el castellà com a idioma de comunicació i centrar-se en un humor blanc sense connotacions polítiques o satíriques. Piso, Benjam, Muntanyola, Coll foren noms que freqüentaren les seves pàgines. Cap als anys 70 es publicaren 4 números en català
i després de diversos canvis d'editorial desaparegué el 1998. Pulgarcito apareix el 1921 i posteriorment amb el nom de Bruguera a l'editorial, DDT, Tio Vivo, Dindan, Mortadelo, i trobem les signatures d'en Víctor Mora, Ambrós, Peñarroya, Escobar, Vázquez, Raf, Josso, Figueres, Ibáñez i Jan, entre molts d'altres. Desapareix l'editorial el 1986. I el 1961 ens porta el Cavall Fort. Joaquim Carbó, Josep Vallverdú, Pal Vanell, Cesc, Picanyol, Pilarín Vallès, Josep Maria Madurell. Han estat alguns dels molts creadors de casa nostra que han passat, preferentment dedicats a la línia clara. Col·lecció ben viva, li desitgem molts anys per endavant. Acabant els anys 60, els 70 fan que a Catalunya el còmic adopti una actitud més adulta, amb un estil nord-americà, i en Josep Tutent promociona creadors com Carlos Jiménez, Víctor Mora, Esteban Maroto, Alfonso Usero, Enric Sió, Joan Maria Beà, Jesús Blasco, Vicente Segrelles, que aparegueren a Gafeta Il·lustrada el 1984, Còmics Internacionals, Zona 84, el Creepy, i ara ja totes desaparegudes. El 1981, Norma Còmics publica el primer número de Cairo, el NeoTVO. La línia clara franco-belga ens porta creadors com Pere Joan, Daniel Torres, Mique Beltrán, El Cubri, Ramon d'Espanya, Mariscal, Montesol, Ta, Gallardo, i el NeoTVO moriria amb el canvi de dècada. I Cimo, que ens porta Garcés. I Cimo també, sí senyor. Tenim el senyor Garcés aquí. L'apartat històric, si us sembla, el deixarem aquí, perquè cada un d'aquests ja mereixeria per si sol no només una taula rodona, sinó 1001 exposicions. I per seguir amb el segle XXI, li podem passar ja el testimoni a la nostra taula. Parlarem del present i el futur del còmic. De l'anime al manga, com ho veieu, això? Qui obre foc? De l'anime al manga. Molt malament. Abans, quan presentaves, l'últim llibre que té és 501 mangas que leer en espanyol, no? I algú em deia, i en català per què no n'heu fet un? I dic, perquè seria una revisteta. Hi ha tan pocs títols en català ara mateix. Ja no parlem d'autors catalans, que això ja és un tema ja encara més complex i més difícil, però ara mateix tenim Planeta editant Bola de Drac en català, que és una cosa que té d'herència, i si ja ens podíem remuntar als anys 90, d'herència en part gràcies al Club Super 3, i ho segueix fent perquè molta gent no concep Bola de Drac que no sigui en català, en castellà és raríssim, i podíem parlar després també del paper importantíssim que va tenir Bola de Drac en la normalització del català, aquí i fins i tot al País Valencià. Però és que ara mateix, a part d'això, i a part d'Oso Còmics, no s'edita manga en català, perquè entenc que no és rentable, i en altres tipus de còmic crec jo que hi ha poca cosa, molt poca cosa, i generalment sempre tirant més al tema històric, més que al tema fantàstic, que és una mica el que ens interessa més aquí. Sí, jo podria dir una mica per la part que ens toca com a editorial que edita o s'arrisca a editar manga en català. Nosaltres, evidentment, som conscients de que no hi ha lectors de manga en català, però perquè tampoc no hi ha per llegir manga en català a part del que era la Bola de Drac. Sabíem aquesta realitat. Tot i així, creiem que hi fiquem un sobreesforç, que creiem que en algun dia aquest engranatge que tenim, aquesta roda, que algun dia la puguem trencar. És a dir, no hi ha manga en català, no hi ha lectors. Doncs comencem a treballar-hi entre tots, dins de les nostres possibilitats, intentem que hi hagi un algo de plataforma de manga en català i aviam si els lectors comencen a rebre el feedback de que poden trobar alguna coseta, no? I llavors hi hagi una mica aquesta col·laboració mútua per poder trencar aquesta dinàmica que sí que realment és la realitat. La realitat és que les grans editorials no aposten pel manga en català, perquè us puc dir jo que els números, ja ho ha dit l'Oriol, els números no surten. Però tot i així hem de trencar això.
Nosaltres, en aquest sentit, hi fiquem les ganes i l'esperança. Dintre uns anys, igual sí que et diré, mira, ens hem quedat amb l'edició en castellà, perquè l'altre l'hem d'obviar perquè això ens acaba d'enfonsar o per sobreviure. Però en aquest sentit no hi volem. Intentarem lluitant perquè aquesta roda també arrossegui nosaltres. D'acord. Una cosa, ja parlant dels que sou creadors, podem definir un còmic fantàstic català? Es centra ara ja només en dibuix manga o, per exemple, tu, Toni, fas altra mena de treballs? A veure, jo sóc un suïcida. Jo faig còmic en català, que no hi té res a veure amb el manga ni amb els superherois, o sigui, completament fora de context, i a sobre localitzat a Catalunya. I per adults. Completament absurd, no hi ha mercat. Però mola. I penso seguir-ho fent. Jo crec que una cosa és el mercat, l'altra és el recolzament institucional que pot haver-hi i l'altra és la cultura. Aquí falta cultura de còmic en general, ja sigui manga, ja sigui... Diguem-li, a mi les etiquetes, en el cas del còmic, o del TV o de la historieta, em sobren. Per mi tot és el mateix. Manga, còmic, TVO, historieta o patufets, perquè aquí en deien patufets abans que TVOs. El nom original del còmic aquí va ser Patufet. Per tant, és una manera de narrar i de comunicar. El problema que tenim és que no hi ha un recolzament en cap àmbit, o sigui, ni cultural ni institucional, cap a aquest mitjà, que és molt més digne que molts dels mitjans que tenen recolzaments superbèsties, com pot ser una telesèrie o qualsevol cosa molt interessant, però que no hi té res a veure amb el còmic. Ara, per sort, un raravis, tenim en el MANAC una sala dedicada al còmic en teoria perpètua. Això és l'hòstia. Però en lloc d'emmirallar-nos amb els americans o emmirallar-nos amb no sé què, emmirallem-nos amb els francesos, no com a concepte de dibuix, sinó com a concepte que el còmic és cultura i la cultura hauria de ser un benefici pels estats, pels pobles. I punto. He vingut embalat, tio. Molt ben fet. Una pregunta ja des del finalista, és a dir, des del món del lector. Què és el que s'espera avui en dia trobar en el còmic? Vull dir, el món del lector va encaminat cap a una certa forma de disseny, de narrativa, o senzillament tria dintre del que se li ofereix? Veiem, jo en el còmic hi busco, sobretot, que hi hagi un reflex de la societat on vivim. M'agrada veure, per exemple, que sigui evolucionat, no? Que per exemple, miro molt el tema franco-belga perquè de fa 20-25 anys ençà les històries són molt més realistes i menys fantasioses que podíem posar en una altra època. No sé, el que deia el Toni abans, falta més que això, falta cultura de còmic i sobretot hi hem de treure de sobre un punt molt concret que aquí, en aquest país, el còmic és una cosa per criatures. El còmic, a partir d'una edat, llegir còmics seria una cosa, que tu, nano, tu no evoluciones, tu, nano, tu ets tonto. No ho sé, jo tot l'havia llegit, m'encanta, ho passo de puta mare en qualsevol, veiem, qualsevol. Hi ha històries que són vomitives i dibuixos que no m'agraden gens, no? Però ho vas provant i els acabes i dius, no ho sé. Jo crec que un dels grans errors de concepció del còmic és hi ha sempre una mica el debat de si el còmic és literatura. Per mi no, per mi són mitjans diferents, totalment diferents, i llavors sempre he tingut aquest perjudici, diguéssim, de que la gent pensa que el còmic és el primer pas per després acabar llegint llibres seriosos, acabar sense dibuixos. I aquí hi ha aquest error de concepció, pensar que és un primer pas, que és com que hi ha dibuixets i hi ha text, així el nen ja va aprenent a llegir i després ja es llegirà coses serioses. O sigui que aquí partim ja d'una base de que
que això està canviant i ha canviat moltíssim en els últims, jo et diria, 15 anys, ha canviat moltíssim, la concepció que es té del còmic, però encara tenim això molt arrelat. I ja no parlem, si ens anem a la base ja no és que falti cultura de còmic, sinó que falta cultura de lectora i falta cultura en general. Això ja és un altre tema ja molt més profund. Interessant aquest punt perquè actualment, quan una persona es vol dedicar al món del còmic, tant des de l'aspecte literari com des de l'aspecte de dibuix, cap a on va? Cap a universitats, cap a escoles? Tu, per exemple, Olga, has estat a la JOSO. Per exemple, tenim Belles Arts, on també jo he estat. Tu, Toni, has estat a Belles Arts. Com ho veieu, això? No està ben vist el còmic a Belles Arts, Parleu d'això. Creieu que falten acadèmies? Semiautònom perquè Al micro. donen classes... Perdó. Ara a Llotja i a l'Escola Pau Gargallo de Badalona hi ha un cicle superior de còmic de 2 anys. 2 anys és una merda, però bueno, les universitats de 5 han passat a 4, o sigui, segueixen una merda. Però com a mínim hi ha 2 llocs públics que comencen a apostar pel còmic. És allò que dèiem, no? El que parlava abans. En el fons estem molt malament, però no estem tan malament. Estem evolucionant cap a bé. El que passa és que quan evoluciones cap a bé veus lo malament que estàs, també. Estàvem tan navall que una petita millora es nota. Exacte. Josso va fer molta feina, Josso segueix fent molta feina. Josso ara s'ha convertit en una cantera de professionals directament, que va començar molt enfocat en el mercat americà i ara ja fa temps que s'ha ampliat al mercat franco-belga i fins i tot en el manga, encara que sigui molt tancat, o sigui, treballar per Japó pots fer el que ha fet Planeta. Ara Planeta ha tret un totxo que és l'hòstia, que és com un... És que parlo amb vosaltres, és veritat. Planeta ha tret ara un totxaco, rotllo com si fos un manga. Els mangas originals es publiquen en plan totxo, paper barato, i moltes històries. Doncs ara ha tret Planeta un manga amb autors d'aquí, publicat en castellà, evidentment, és Planeta, no ens enganyem, però que està molt bé. Són autors molt potents, molt millors que molts mangas que puguis trobar publicats per altres editorials, doncs són autors d'aquí. Estem millor. Jo estic publicant còmic en català, estic venent una misèria, però estic, bueno, a veure, comparat amb altres coses, Déu-n'hi-do, ho vaig patar amb el Pujols, vam fer segona edició, o sigui, no està malament. Però estem millor que abans, però falta molta feina. I falten ganes de fotre-li canya i sobretot això, falten altaveus com aquest. Aquest altaveu és important, jo crec. Tots aquests altaveus són importants de fer entendre que el còmic és un mitjà ultravàlid i que és per totes les edats i que com a mitjà de comunicació es pot parlar absolutament de tot, des de qüestions socials històriques a fantasia, a patufets per nens. Deies abans que a la universitat estava mal vist. Sí, a veure, quan jo vaig fer Belles Arts, jo ja tinc una edat, Em consta que encara, Bé, al març en fem 50. Vale. Quan vaig fer Belles Arts als anys 90, realment el grupuscle de còmics ens assèiem en un banc a part. Érem un grup que estava Albert Montains, un dels grans avui en dia, amb una de les millors sagues de ciència-ficció que s'han fet ara, que és Univers. O sigui, no us perdeu Univers, és l'hòstia. Hi ha opció per internet, perquè el van fer directament per internet i ara l'ha publicat Estiberri en castellà, i és brutal. Per internet el trobareu en català també. I pagueu el que us doni la gana, perquè és aquellò, pagues 0, no pagueu 0, pagueu-li com a mínim €1,50 en el pobre Albert per número. Doncs érem això, l'Albert, el José Miguel Álvarez, l'Àlex Fito, era una colla que estàvem com a part, llegíem, en aquella època vam tornar en els superherois, després de la debacle de les revistes com Cimo, com Tutein, tot això va desaparèixer, i havíem tornat als superherois bàsicament gràcies a Alan Moore, a Gaiman, era el moment que sortia amb grapa
això que la gent em diu, tinc el tomo de Watchmen, jo l'he llegit en grapa i el tinc en grapa. I el Sandman també el tinc en grapa. I La Costa del Pantano. I d'allà també entraves fins i tot els nous autors que en aquella època van fer també un crack i un boom, que eren el Jim Lee i companyia, que per aconseguir els drets van crear una editorial nova que es va ser Image i que va fer... Avui en dia és una de les editorials on trobareu millors coses de ciència-ficció, de còmic, és Image. Però érem els raros. Lo important allà era fer pintura, fer escultura, que és allò que quan et tires enrere per mirar una pintura et topes, i dius, hòstia, he tirat alguna cosa, no, és una escultura, no ho tiris. Video performance, bueno, és que tindria anècdotes que no sé si és el moment d'explicar anècdotes. Mira, us explicaré una anècdota. No sé si heu estat alguna vegada a la Facultat de Belles Arts, té un hall, té una entrada, una estàtua de Sant Jordi, perquè es diu Universitat Sant Jordi, no sé què, i aleshores té un hall bastant gran on hi ha el senyor, els bidells i tal, i una entradeta amb uns quadros grossos i tal. I aleshores un dia un pavo, igual està aquí, no l'he vist mai més, va fer una performance. Era molt important fer una performance. Tothom es va reunir al hall, tothom mirant, va sortir un tio, hi havia uns taulons molt grans que es feien servir per muntar els quadros i tal, que es posaven als cavallets. El tio va fotre el tauló a terra, va agafar cola d'impacte. El tio va sortir, d'entrada, en pilotes, amb calçotets blancs, slips, i mitjons. Que dius, i a sobre una capelina de plàstic transparent. La sensació era tensa. Aleshores el tio va fer com una creu, rotllo de cola d'impacte sobre la fusta. Tothom allà flipant. No hi havia ni música ni res. Allò dius, a palo, vinga, fom-li. Callats, tothom callat. Però és com en sèrio, no? Pensaves... I el tio, quan tenia tota la creu de cola, va i s'estira com crucificat, no? Que es veu que, clar, no era químic tampoc el pavo, no? I de cop es va aixecar, va començar-se a posar com molt vermell, es va aixecar cridant, i la meitat del que era la jaqueta de plàstic estava enganxada en part de la pell i va sortir corrents fins al carrer cridant amb els calçotets com un boig i tothom aplaudint, no? Però no era la seva intenció. Ella es va cremar, tio. El tio volia que l'aixequessin, perquè n'hi havia dos que no van fer res, que eren els que tenien que aixecar i portar-lo com un Sant Cristo. I en canvi, si foties, et passaves 6 hores fotent una puta vinyeta de còmics amb 200.000 soldats i avions de la Segona Guerra Mundial, passaven de tu. Això era Belles Arts. Molt ben escenificat. Olga, tu has anat a la Josso, oi? Sí, precisament perquè em vaig trobar amb aquest dilema. És a dir, fer Belles Arts... No, a la Creu no. Igual m'haguera passat millor. No, era la... T'ho passaves bé. Sí, l'opció era, si jo volia fer còmic o aprendre a dibuixar còmic, cap a on anava. Aleshores, una opció era fer Belles Arts, però realment me vaig informar i vaig veure que no hi havia res. I aleshores vaig anar, en aquell moment hi havia l'escola de còmic José, parlo de fa molts anys, que encara estava al carrer Calàbria, del principi de tot, i allà vaig anar a destinar-me allà precisament perquè és que no trobava, en aquella època no hi havia res més. Afortunadament, avui en dia sembla que hi hagi més opcions o disseny gràfic, etc., cosa que abans sí que no, era més zero l'opció. Hi ha d'altres acadèmies, a més de la Josso, que vosaltres sapigueu que... Però són suficients? Hi ha prous? Van encaminades realment cap al que desitja el lector? Aviam, el problema és... La Josso està fent una feina espectacular. Mira, ens parlaves de Planeta Manga, això que han fet, i tinc una petita història jo. El 60% de la gent que ha publicat a Planeta Manga són autors catalans.
que evidentment publiquen en castellà, Planeta, etc. És a dir, que se'ls està donant una oportunitat i es va fer una presentació al Manga Barcelona, l'antic Saló del Manga, i la majoria dels autors explicaven que per fi se'ls havia donat una oportunitat. Per fi tenien una oportunitat realment de publicar sense haver d'anar-se'n a França, sense haver d'anar-se'n als Estats Units a buscar-se la vida, que és el que acaben fent la majoria d'autors i autores de còmic d'aquí. Aquesta és la realitat. Per tant, que hi hagués més acadèmies, que hi hagués ensenyament públic de còmic, seria fantàstic si això acabés creant més lectors. El problema és que no tenen prou sortides els autors d'aquí a dia d'avui. És un pastís massa petit i que s'ha de repartir. Què et queda? Que preguntaves al principi, el webcòmic, que és una mica és com s'estan donant a conèixer molts autors i alguns dels quals han acabat ja publicant després en paper i els hi va molt bé, però webcòmic i l'autoedició. El tema dels fanzins sembla que ha agafat una nova volada amb el Graf, l'O-Comics Fest, un munt de coses, i allà s'està movent molt. Ara, d'aquí a viure professionalment fent només còmic i sent autor de còmic, no havent de fer classes, no havent de ser un autònom, allò, si no poder dir soc artista i visc d'això, estem molt lluny. I si a més ja publiques en català, ja ets com el tio de la creu, una mica, Sí, no soc químic, no? El tema de l'autoedició, tu, Olga, vas començar per autoeditar-te, oi? Sí, evidentment. Aviam, dins del mercat editorial hi ha les editorials que hi ha, realment està tot ja molt ocupat pels seus dibuixants que ja tenen a nivell de cartera o per lo que sigui, no? Aleshores, jo sempre, és una opció que sempre animo molt a la gent que ho faci. Jo vaig començar, si jo volia que una obra meva sortís a la llum, per què haig d'anar a buscar en una editorial? Aquesta fase la vaig fer, i jo he patit una mica, des de fora, com a autora, he vist una mica les condicions que segons quines editorials t'ofereixen. Aviam, ho vaig tindre claríssim. Després de parlar unes quantes editorials en què totes més o menys es va jugar dins de les mateixes condicions, com a, evidentment, autora desconeguda, suposo que això ho marca, ho vaig tindre claríssim. Dic, no pot ser això. Aquestes condicions no les trobo unes condicions mínimes raonables, no es poden acceptar. I vaig tindre clar, i si a mi em feia il·lusió que aquesta obra tirés endavant, doncs què millor que fes-t'ho tu, i qui millor que tu podrà vendre la teva obra o donar-la a conèixer. Llavors, això sí que és una cosa que sempre ho he tingut clar. Has de fer moltes obres, jo no sé com ara està el mercat editorial avui en dia i les condicions que marca moltes editorials, però has de fer moltes obres, moltes, perquè la miqueta que et donen de cada una de les editorials o de cada una de les obres te compensi tu com a professional per poder-te dedicar exclusivament al dibuix. Clar, jo això ho trobo una aberració. Són unes condicions que suposo que s'accepten, tothom les accepta i per tant ja estan enquistades. Jo des del primer moment me vaig rebel·lar, dic no pot ser això. I a tothom que veig jove, amb ganes, o no tan jove, perquè tampoc jo no soc gaire jove ja, els animo. L'autoedició és la manera de donar a conèixer la teva obra, de poder-la perfectament comercialitzar i clar, l'únic que sí, has d'estar, tens el compromís de que si tu no surts, allò no es ven, això ho has de tindre clar. Molta gent vol fer l'obra, deixar-la que un altre la vengui i anar fent, i anar recollint. No, és un procés diferent, és a dir, tu fas l'obra, és com diguéssim la teva criatura, però evidentment si et quedes a casa i no surts a qualsevol altre acte o fira, d'allà no sortirà res. Has de ser tu i has d'anar fent de mica en mica. Però jo crec que és una de les opcions que també t'omple més poder ser viable a nivell del món de la il·lustració i que hi ha moltes coses de molt bona qualitat i que no has de passar no has de per què tindre que passar pel filtre d'unes editorials que cada una de les editorials té unes maneres i uns gustos i potser tu no ets adequat per a aquella editorial, però tot i així que fossis adequat jo sí que m'ho plantejaria, de dir, vale, aquí m'ho accepten, però en quines condicions? Llavors aquí també és un debat interessant. Tu, Toni, has treballat el tema de l'autoedició? Bé, a veure, sí,
Sí, però va ser... He fet fanzins. I un dels fanzins que encara de tant en tant traiem és el de la cripta, on van començar les primeres històries del Pujols, que després vam editar amb Males Herbes. I la feina és aquesta, que està molt bé, però tens que ser molt tenaç i tens que moure't. I jo no. Clar, no, és que depèn molt de la persona. I és molt recomanable, realment. Jo als meus alumnes també els dic, i també tot el tema de webcòmic jo crec que és interessantíssim perquè estàs obert a tot el món, pots posar-lo amb els idiomes que vulguis i és l'hòstia, però tens que tenir una tenacitat i una constància. Jo necessito que m'obliguin, soc una mica masoquista en aquest sentit, no? Llavors tinc que tenir un projecte i aleshores liar-me amb algun editor i que em digui no, però això ho tens que tenir acabat tal dia. Dius, no, tio, i aleshores t'hi poses. Perquè si m'hi tinc que posar sol, acabo el bar de baix, miro una pel·li, quedo amb una col·lega, no foto res. Llavors vaig a posar com obligacions. Però és una qüestió purament personal. Lo lògic és el que diu ella. L'autoedició és collonut. Ara mateix el Pau, el d'Axis i Àlex, que és, per cert, un còmic de ciència-ficció brutal, que no sembla de ciència-ficció i és un puto còmic de ciència-ficció de l'hòstia. Com es diu? Axis i... Atlas i Axis i Atlas, no? L'autor que es diu Pau, que és menorquí, això ho va publicar D-Books, amb diferents números en castellà. S'ha publicat a França, s'ha publicat a diversos llocs. I per publicar-lo en català no hi havia ningú que li publiqués. I el tio s'ha muntat un Berkami, ha tret un integral, que és l'hòstia, amb tota la història, que és una història que al·lucines, perquè penses que és una cosa i acaba sent una altra, i això ha muntat ell. Però clar, la feina que et du després de distribuir, enviar, fer les dedicatòries a la gent que t'ha comprat la dedicatòria, és molta feina. Aleshores, és una feina que de vegades es pot fer molt feixuga, no? Aleshores, per això acabes malvenut amb una editorial en lloc de fer el que hauríem de fer, que és trencar-nos la cara a nosaltres mateixos. En això tens tota la raó. A veure, des del punt de vista del lector, Lluc, hi ha una cosa, perquè tu quan has d'accedir als còmics t'és molt indiferent el fet que sigui una autoedició, que has d'anar a copsar-ho només per punts concrets i no arriba a un circuit que és el generalista, al qual sí té accés, per exemple, una editorial que ja té la seva distribució, o com t'ho fas? Com t'ho fas per accedir als còmics? Vas a la llibreria que tens més a prop de casa i el que trobes d'allò vas seleccionant? Normalment sí, vaig a la llibreria i vaig seleccionant i pregunto sempre al venedor que m'aconselli. El primer punt és aquest. Després, ara pensava el que deia el Toni, de l'autoedició, d'imposar-se a fer feina, la solució, durant molts anys a França, va ser el de la revista. Espiró, Tintín, tots van començar per aquí. I què feien? Abans de fer l'àlbum, se'n imposaven a 2 planxes o 3 planxes a la setmana perquè allò sortís. I la revista va amb molta més gent, hi havia moltes més opcions, hi havia contes, hi havia entrevistes, hi havia tot una miqueta i entrava. Hi ha una de les coses que veig molt bé encara que existeix a la revista Cavall Fort. Dels primers 30 anys hi havia molt franco-belga, a partir de l'any 2000 hi havia bastant autor català i guionista català. I això estaria que fomentar. I no sé, el tema de dir l'espai aquest de Callfort o abans 13 events de subscripció, la manera d'entrar als llocs. Perquè molts pobles, molts llocs a Catalunya, botigues especialitzades en còmic no n'hi ha. Totes estan centrades a l'àrea metropolitana de Barcelona. I aquí el problema és aquest, el que li agrada a molts ja s'espavila, busca Amazon, truca al seu company de norma, paquets i vinga, envia. Mentre ja hi ha la cartera i s'imediata plena, fem l'esforç, mira, s'estalviem el cafè, el carajillo i l'esmorzar, però almenys tens un llibre, un còmic per disfrutar.
jo voldria puntualitzar una cosa, que també la gent, clar, avui en dia tot canvia, hi ha les webcòmics, tot és molt també a nivell digital, ventes online. També dins de la nostra perspectiva, què passa si una editorial no entra dins dels canals de distribució? Per tant, no es trobarà en totes les llibreries, no? També hi ha aquesta opció. Existeix, nosaltres som un exemple. Nosaltres no entrem en els canals de distribució per una senzilla raó que les condicions que se'ns ficaven, ja sabeu que els percentatges que treballen era exagerat. Nosaltres, clar, som una petita editorial familiar, vulguis o no, el número d'exemplars que publiquem doncs tampoc no són molts. Per tant, els marges del preu que tu puguis fixar en el llibre tampoc no són gaire grans. Per tant, no podem entrar amb el 60% que ens demana la distribuïdora, per exemple. No, això ja s'ha... Més o menys ja se sap. O 55, és igual. Què passa aquí? Aleshores, això és una... És a dir, no es pot entrar. Això també és una altra aberració. No s'entén. Nosaltres també, dins de la nostra postura, dins de la nostra manera de fer, també entrem a contracorrent, no únicament editant en català, sinó que no estem distribuïts. Nosaltres hem pres la decisió d'editorial entrar en contacte directe amb la llibreria. I llavors fer aquesta feina, que també ens agrada, personalitzada amb la llibreria. Jo fins ara aquí ho veia inclús millor, perquè les llibreries poden tindre un percentatge de descompte superior que no pas amb el seu propi distribuïdor. Dic, hòstia, això és perfecte, no? Doncs no. Ens trobem amb un problema que si no entrem per un canal de distribuïdora no volen entrar, encara que realment els representi això més avantatges. Per què? Perquè la distribuïdora moltes vegades no deixa de ser una financera. I això és una realitat que fa pena, però és així. Per tant, o perquè com que entres en un canal diferent, amb una factura diferent, hòstia, molts mal de caps. Ara me vindran una factura d'aquí que tot me ve a través d'aquest senyor i tu me vens per aquí? No. Fins que no treballis amb aquest senyor, amb aquesta única factura, no m'interessa. Dic, entrem en unes condicions, una mica que dius, aviam, també ens trobem amb aquesta realitat. Vull dir que realment jo al principi amb una autoedició amb això no m'ho trobava, perquè era una altra realitat, però bueno, dins d'una realitat ja com a editorial hi ha petits aspectes, o que llibreries d'aquí a Catalunya, tenint l'opció de l'edició en català i en castellà, mai agafa la de català. També és un altre aspecte a tenir en compte o a parlar-ne. Si tenim dues edicions, i ja sabem que les ventes són més superiors en castellà, no costa tampoc tindre un exemplar en català, digo jo, per veure què passa, igual se sorprendrien. Clar, tot això són petits aspectes que jo sí que els nous lectors que avui en dia som, que hi ha altres canals, han dit també canals agradin o no, com pot ser a l'Amazon o el que sigui, sí que demanaria una mica de buscar, jo sempre dic, busqueu com tresorets, és a dir, no tot està dins de la gran xarxa de distribució normal, ni tot, perquè si no sempre ens belluguem dins de tot el que és comercial. Jo suposo que aquí, com a grans lectors que som tots, també ens agrada trobar coses que no sigui que ho trobis en aquesta llibreria i exactament igual, vagis a l'altra llibreria i trobis exactament el mateix. Cony, ha d'haver-hi productes, ha d'haver-hi opcions, i nosaltres som una, que una llibreria es pugui diferenciar precisament de l'altra, o especialitzar-se, etc. Nosaltres precisament també hem optat una opció, perquè al ser petitets, d'especialització d'un autor. Són coses que trenquen, que no entrem dins de la normalitat, però precisament per això defensem que la gent també busqui altres opcions. Que si no es troba en aquella llibreria, en particular la teva preferida, doncs que diguin, escolta, contacteu amb els d'Osso, en aquest cas, o qualsevol altre, perquè jo vull aquell d'això, vull que me l'encarreguis. I així ens vegin també una mica les llibreries que realment existeixen altres coses, que hi ha lectors que busquen no el que té tothom o el que sigui. Nosaltres ara podem dir, vam començar a molt poques llibreries,
molt poques tenen una visió més oberta, tot i que és un autor molt conegut el que portem, però que a vegades anem incrementant, i una fórmula que ens ha anat molt bé és perquè els mateixos lectors han anat allà i han dit no, sisplau, vull encarregar aquest títol. Una vegada ja entren en contacte ja veuen que no hi ha ni cap mena de problema, que els hi surt inclús millor, que inclús veuen que hi ha altres que... O sigui, ja es crea un canal, però que no tot, a nivell de llibreries, jo defenso que no només es vagin amb un únic distribuïdor, perquè també després hi ha les queixes de les mateixes llibreries de per què està passant i tot una mica. És una mica reflexió en general a tenir en compte també. Anaves a dir? Sí, anava a dir. Un dels canals que trobo que podria estar bé i fins i tot podria dir necessari són les biblioteques. Les biblioteques ara, comparat amb les que jo coneixia, hi ha tot. Hi ha des de biblioteca, hemeroteca, discoteca, videoteca. Després, una de les opcions de conèixer, sobretot la gent jove i no tan jove, és fer el mateix que fem aquí, taules rodones, en biblioteques per fer presentacions de productes fets en català, els editorials, i que la gent ens doni a conèixer, estimular-los una miqueta amb el tema. Perquè si anem amb el concepte aquest que el còmic és una cosa per petits, i quan he dit al Toni, els patufets són per aquí o no, els patufets és per tothom. Començant per aquí, les històries, com feia abans el Quintín, que era dels 0 als 77 anys. Doncs per aquí hem d'anar, perquè una història és bona a una edat i és bona al cap de 10 anys, continua sent tan bona com el primer dia que la vas llegir. Ahí lo dejo. Jo aquesta setmana vaig estar a Can Fabra, que és la biblioteca que té més còmic, em sembla, de tot Catalunya, i no sé si de l'estat espanyol, fent uns cursos que fan de prescripció per bibliotecaris. I una de les coses que interessa més i van més desesperats, que jo no va parlar de manga, però evidentment més parlar després de manga, parlàvem de còmic infantil i juvenil. És precisament el còmic infantil i juvenil. És una de les grans tasques pendents i en el tema del català crec que és crucial. És el fet que hem de crear una base que jo crec que hem anat perdent amb els anys. I introdueixo aquí un altre tema, que és el tema de la televisió. En què consiste en part? Es va publicar molt de manga en català als 2000 gràcies a Glenat i EDT, que publicava Naruto, Bleach, Inuyasha i un munt de mangas en català, fins i tot va arribar a treure Musculman i Cinturó Negre només en català, i ho feia perquè hi havia a TV3, hi havia el K3, el 3XL, tot això, que recolzava una mica tot aquest, que es retroalimentés tot el tema. Això ho hem perdut. El Club Super 3 està a un 0,3% d'audiència, és patètic. I d'anime, que és una de les coses que crida més i que mou més al públic juvenil i fins i tot infantil, doncs pràcticament no existeix. Vull dir que s'ha de dir que l'editor de Glenat era un tema de conviccions, com tenim un exemple aquí i un altre aquí del fet de publicar en català. No li va sortir rentable, al principi els primers números sí, després d'algunes sèries concretes, d'altres no. Però falta una mica d'idealisme, falta prescripció i falta això, crear una base de lectors joves que en el còmic de superherois, per exemple, ja es va anar perdent amb el temps, i no s'ha recuperat, i falta això. És a dir, quan em poso jo a recomanar mangas per joves és que es redueix a 5 o 6. Esclar, amb això ja entrem en el món del que hauria de ser el futur, o com mínim el futur proper, en el món del còmic fantàstic català. Aleshores, una de les idees amb les que uns quants també intentem treballar és en la recuperació del canal 3XL. Com ho veuríeu vosaltres? Bueno, jo ja ho he deixat clar, jo crec que és bàsic, crec que és supernecessari. Crec que és un programa d'IVA. Bueno, però si TV3... Sí, però si a nivell de... Aviam, tot es redueix en els calés, ho estem veient, les grans editorials no aposten pel català perquè no és rentable, etc. Però independentment d'això, sempre hi ha
aviam, si a nivell de societat és una cosa que s'exigeix o es demana, suposo que a part que no deixa de ser una entitat pública, TV3, doncs potser que sí que ho haurien de tindre més en compte. Jo ho trobo molt bàsic, precisament el que tu acabes de comentar. Però també ha d'haver-hi una mica que ho vegin generalista, que no sigui només un sector molt petit, o no jo perquè ho digui perquè tinc una editorial que faig en català. No, vull dir, si hi ha de diferents perspectives un clam unitari davant d'això, jo suposo que hauria de tindre en compte. El dels calés és relatiu, perquè l'AVE a Màlaga no dona diners. Al contrari, és un pou sense fons. O sigui, si poses els diners en un lloc, es pot posar en un altre lloc. I la cultura, en el fons, i torno amb el rotllo reivindicatiu, té un retorn molt més important que qualsevol AVE. Però s'ha de sembrar i s'ha de posar calés, perquè la cultura, en principi, és un anisme. És fer-se una palla, perquè només és un producte per persones, per homes. No estem fent cap bé al planeta amb la cultura, però no estem fent un bé a nosaltres. I això s'ha de cultivar. Estic molt metafísic avui. Molt bé. Així doncs, el futur proper cap on veieu? Vull dir, les tendències, seguirem en aquest context actual, els gustos dels lectors també aniran en aquest camí, o com ho veieu? Aviam, hem de millorar sí o sí. Sí, i jo crec que també amb tot això que estem dient de l'internet i les noves plataformes està canviant molt. O sigui, jo no posaria la mà al foc enlloc. Crec que el còmic en paper es pot convertir en objecte de culte o de regal, fins i tot. S'han de fer edicions molt maques. El còmic barat de grapa jo crec que acabarà com desapareixent, com no sigui molt barat, es convertirà... Estan pujant el preu? Sí, per això és que no ho entenc. I aleshores, no sé, igual que la literatura, les edicions tenen que tenir una mica de qualitat, tenen que tenir alguna cosa, té que ser... Som un país molt col·leccionista aquí, Sí. Comprem molt per pur col·leccionisme i les edicions maques, això ens agrada molt. Els que som devoradors, vampiros, aquests que mengem paper, i som una altra espècie a part, una mica, però hi ha una altra sèrie de gent que és col·leccionisme pur i dur i vol tenir ben maco. Jo la meva esperança és el digital, o sigui, el digital que a més permetrà reduir costos en molts aspectes, i si es fa bé, crec que el català, hi ha gent que és pessimista en aquest sentit, però jo crec que el català podrà jugar en el món digital, perquè no tindràs aquestes altres barreres que no he venut prou exemplars ja, però és que la producció pràcticament serà traducció i ja està. O sigui, només hauràs de traduir i ja està, i ho tindràs fet. El mateix univers, tot el de Panel Syndicate està en català, castellà i italià, i no sé el que parlen ells. I anglès, i clar, allà tries. És qüestió de voluntat. Sí. Ja està, perquè tot i que aquesta manera digital del català implica reduir costos i sigui més viable econòmicament, és voluntat, perquè el que no s'entén és que el 80% de les editorials, en aquest cas, que publiquen manga a nivell de l'Estat, totes estiguin afincades a Catalunya. I quantes publiquen en català? Clar. Un i l'altre... Quin cost els hi representa, ja que tenen tants beneficis, abarcar-ho en aquest sentit? I no ho fan. Per tant, és allò, és com tu deies. Tu o el Joan Navarro de DTO Glena ho feia per collons, és a dir, perquè volies, perquè creus que ha de ser, perquè creus que això s'ha d'acabar, perquè tu no vols que sigui així. Jo vull que hi hagi l'opció d'edició en català. Per tant, si tu no comences, per tu mateix comences, si no comences, qui ho farà? Haig d'esperar un altre, igual que és la cultura de l'autoedició que deia jo. Si haig d'esperar algú que m'ho editi, no es farà mai. Vull fer-ho jo? Sí, doncs començo. La realitat és costosa, no és rentable. Sí, ja ho sabíem, per això ningú ho fa, és que si no ja estaria fet, no? Però bueno, hem de fer-ho, hem de trencar, cadascú ha de ficar el seu granet, almenys intentar-ho. Jo sempre dic, has d'intentar fer les coses. Que te n'en surts bé, que no, bueno, ja ho he vist, que no, ja m'he estampat. Però no intentar de no fer-ho, això sí que no.
dins de la nostra postura, de nivell de... Per això hem fet aquesta aposta, també per aquest sentit. No ens agrada com està la situació i la volem canviar. Fiquem la nostra part i a veure què passa, el futur ho dirà. Molt bé, li passarem una mica la paraula als públics presents, a veure si hi ha algú que tingui alguna pregunta per fer, si us plau. El micro està arribant. Hola, bon dia. Jo treballo a Badalona i fa uns 10 anys, jo no hi anava mai per allà excepte a l'IKEA, i passàvem al tren i vaig veure un edifici molt maco que estaven rehabilitant, que posava un cartell que s'inauguraria el Museu del Còmic i la Il·lustració, i després allò va quedar tancat i barrat i no es va saber mai més res. La veritat és que no he trobat ni informació. Vaig tenir curiositat perquè el veia cada dia. Què va passar o què ha de passar? Està en procés, és el procés. No, és un projecte que ara mateix està mort, i és un tema d'acusacions creuades entre Generalitat, Ajuntament de Badalona, no sé si la Diputació també, no ho sé ja, però Ficòmic realment no hi té res. Generalitat, bàsicament. Jo soc de Badalona. Jo passava també pel tren, jo amb el tren també vaig estar anys veient. I vaig estar l'altre dia, precisament abans d'ahir vaig estar dins, perquè ara hem muntat la part de baix, hem muntat una exposició sobre urbanisme, no sé què. Allò no saben què fem, allò. El que és part d'Ajuntament, en principi, allò va haver-hi una cosa que es va dir el Plan Zapatero. Sí, no és veritat. No és de broma, sembla de catxondeig. Plan Zapatero, no. Pues sí, el Plan Zapatero, que no era res de arreglar botes ni històries, que donaven diners a coses, no? I que portava una enya gran. Espanya amb una enya gran, Pues allà van donar uns diners, em sembla ser, no me'n recordo, no sabria dir-vos, però no sé quants mils d'euros a l'Ajuntament de Badalona per aquella fàbrica, que és la Cassi, s'estava caient, per mantenir-la, buidar-la de dins, un lloc que es feien raves i tal, que estava guai, però no era el plan tampoc, no? I aleshores era fer els fonaments, arreglar el sostre, etc. Aquests diners de l'Ajuntament, en principi, es van invertir i això es va fer. Això va passar, ja aleshores s'havia de fer un projecte junt, la pasta ja venia de la Generalitat, i jo explico el que sé, i Ficòmic havia de fer el que era el pla museístic. I va venir la crisi. I van dir, aleshores va venir no me'n recordo com es deia, un de cultura, que va dir, això del còmic no, anem a fer-lo del disseny. I van acabar aquella grapadora que sembla, si sou de fantàstic, sembla més un transport Java, que està és igual que un transport Java, que estarà allà a les glòries, doncs van fotre la pasta allà, i el del còmic van dir... I des d'aleshores s'han anat passant la pilota. A Badalona hem tingut els ajuntaments que hem tingut, soc de Badalona, ja sabeu, i, bueno, ells ja havien fet la feina, per dir-ho d'una manera. I en el fons del còmic, a Badalona ja els aniria bé. Hi ha alguns, més que res per dissidències, alguns allò que són pocs, no, perquè això és una tonteria, però en el fons ja els aniria bé tenir alguna cosa allà. El que falta és això, que s'aclarin, però allò està més, com dius tu, més mort que el cagar. Se n'ha fet una a Sant Cugat. Ara hi ha un museu del còmic a Sant Cugat que ha estat com alguna gent que es va cansar d'esperar i van decidir, doncs vinga, ho fem nosaltres, però allò va quedar... Jo ho he viscut una mica des de dins de Ficòmic, passa que ja fa temps que no se'n parla, amb la nova directora ja ni ha entrat al tema, que va ser estar cansat ja de donar-li voltes i que qui havia de posar la pasta no la posés i no es tirés endavant el projecte. I a cada roda de premsa del Saló del Còmic, pam, pregunta, i al Museu del Còmic, què? Fins que al final es va deixar de preguntar perquè ja es veia que no. Alguna altra pregunta, sisplau? Abans que ens facin fora. Bon dia. Jo tinc una opinió sobre com fomentar tota aquesta cultura i em sembla que també hi ha una contradicció quan diem, per exemple, que
el sector del manga és com l'AVE de Múrcia, que no dona i que per tant l'hem de fomentar amb un pressupost major com és el sector públic, per exemple. Em referia al còmic en general. En general. I diem que a Catalunya hi ha tots els lectors, que diguem, o el grueso dels lectors d'Espanya. Anem a veure com és possible que tots aquests lectors que tenim aquí no facin per viure aquesta cultura si tant valor li donen. Jo, per exemple, li dono molt de valor i no entenc, per exemple, no puc entendre com és possible que el K3 es convertís en el Super 3 i el Super 3 es convertís en el que és avui en dia. No ho entenc. O sigui, em sembla, soc relativista però em sembla que és objectiu que els animes que es posaven abans eren millors i que donaven peu al món del manga també, que crec que és ulterior. Però el que vull dir és que per fomentar aquesta cultura jo crec que si aquí hi ha valor, hem de comprovar si aquí hi ha valor, si la gent està disposada a consumir. I per això jo crec que hauríem de trobar, com diu la... No m'ha quedat el nom, perdó, tampoc ho he trobat. Olga. Com diu la Olga, hauríem de trobar una forma d'autoeditar, d'emancipar-nos de la xarxa establerta aquesta i trobar-ne una que arribi a tota aquesta gent que en veritat consumeix. I per això jo volia demanar-li a la Olga unes paraules per alentar-nos perquè és difícil ser optimista en aquest sentit perquè tu quan autoedites estàs tirant del boca a boca, sent tu el nucli del boca a boca i sent tu la font d'entusiasme màxima, el qual és el millor nucli, però a la vegada tirant d'editorials i d'institucions més àmplies tens accés a la publicitat i el màrqueting, que és el que ens fa pensar que tindrem èxit, que algú que té recursos caurà en nosaltres, perquè nosaltres creiem en nosaltres però no tenim els recursos. Llavors jo volia, potser en la teva experiència, si tenies alguna manera d'alentar-nos algun parell de mecanismes perquè tinguem més fe en el boca a boca i puguem fomentar aquesta cultura que si aquí hi ha gent que la valora, sens dubte la farem revifar o evolucionar. Més que res és l'entusiasme i la convicció i voler-ho fer. Aleshores, l'únic que sí que veig que si comença a haver-hi una mica la manera d'on localitzar totes aquestes possibles ofertes, sí que una vegada me van comentar, que passa que nosaltres no som del tema, de trobar com un canal on poder-nos agrupar-ho tots, on poder trobar còmic, manga o el que sigui en català. Seria una bona opció, ja que avui en dia ens belluguem molt a través de les xarxes, doncs seria una bona opció de trobar un canal o portal on sigués més fàcil buscar-nos i trobar-nos. Fer com una espècie de web, per exemple? I sobretot la gent que sigui conscient, que la gent ho exigeixi, ho demani i aleshores, aviam, i entre tots és fer canviar les coses, cadascú al seu nivell. Poques paraules, que la gent demani, que la gent pressioni i que entre tots ho fem. Heu d'apretar! I hem d'educar. I hem d'educar. Que es pot llegir còmic en català. Haurem de deixar-ho aquí, perquè si no els propers encara ens fotran una bufetada. Lluc, Toni, Oriol, Olga, encantats, moltes gràcies per haver vingut. Moltes gràcies a tots vosaltres.